una manca de lideratge d'aquesta tragèdia ja en aquests moments del govern espanyol, que amenaça greument la supervivència de moltes empreses, de moltes famílies y de molts autònoms. Una bonificación mínima de 20 céntimos en cada litro de combustible hasta el 30 de junio. El Gobierno aplicará una rebaja de 15 cèntimos i les petroleres un mínim de 5 cèntims. Avui dia l'única forma de baixar la inflació és incrementar la productivitat. No hi ha una altra. Perquè si incrementes la productivitat, llavors baixes costos i llavors baixes preus. Los acuerdos llegados con la CNTC, que no nos representa, que está compuesta por las grandes cargadoras. Tenemos una seguridad de que podemos sacar los camiones cubriendo los costes de explotación y por eso seguimos. Passen 3 minuts de 8:45 i ja ens acompanya el president de PIMEC, Antoni Cañete, bon dia. Hola, molt bon dia. Benvingut al programa. M'agradaria entrar directament a comentar aquestes mesures que ahir va anunciar Pedro Sánchez. Inclou 16.000 milions d'euros en ajudes, rebaixes fiscals, crèdits. Clar, Pedro Sánchez, el president, demana el suport de tots els actors socials i econòmics. Voldria saber si la PIMEC dona suport a aquest pla. Absolutament, tot el que sigui... A mi quan es parla d'ajudes després d'on venim, la paraula crec que no és molt adequada. Crec que necessitem tindre compensacions, perquè la paraula ajudes sembla que és que te tinguin que donar. És que s'estan prenent i se n'han de prendre una sèrie de mesures que o compensem quina és la situació que ve provocada per decisions que prenem, com ha sigut amb el Covid, o ara per decisions que s'estan tenint que prendre per altres tipus de motius energètics, de subministrament de matèries primes, o realment se'ns cau el sistema. I jo penso que tota la societat n'hem de prendre consciència de la importància de que no se'ns caigui allò que és el més preat que tenim. Per una banda, la vida, per suposat que és el que hem passat amb el Covid, però és que ara estem davant d'una situació de, alguns diuen tormenta perfecta, jo dic castell de naipes, no? O sigui, estem en un moment en què la nostra economia se sustenta per una concatenació de tot un seguit d'activitats. I com se te caigui, com tu no puguis obrir la persiana perquè tens l'energia tan cara que perds diners, o no puguis engegar el camió, que està més de moda, perquè et costa diners, al final la teva decisió és no obrir la persiana o no encendre el camió. Però clar, això què vol dir? Que no arriba l'alimentació als supermercats i per tant no puguem menjar. O és igual, no aixeco la persiana, sóc una empresa petita, perquè contra més petita més problemes tinc, i això vol dir que tu no pots subministrar amb una cadena. Per tant, estem davant d'una situació possiblement no vista fins ara dintre de lo que han sigut les crisis que ens hem posat o ens hem trobat. Jo recordo quan vostès van dir que si no es canviava el sistema de fixació de preus, estic parlant de la llum, hi havia en risc 320.000 llocs de treball. Ara Pedro Sánchez ha aconseguit poder fixar un preu màxim al gas que s'utilitza per produir electricitat. Li sembla suficient l'anunci? Miri, pensar avui dia de la capacitat de fer suficient el tamany de la tragèdia, que significa aquest augment de preus, augment de matèries primes, mancança de subministrament, problemes derivats del canvi climàtic, la guerra en si mateixa, realment és molt difícil, primer, tindre la quantitat. El que passa és que sí que n'hi ha qüestions de concepte, i n'hi ha qüestions que a vegades dius estem davant d'un problema, però estem davant d'una sèrie de reflexions i de decisions que és el moment possiblement de prendre'ns. Fa un moment es parlava per part de la senyora Milagros, que estava escoltant, el que és la configuració de preus de l'energia i el que és la part de configuració de preus en general. I jo penso que hem d'explicar-li a la ciutadania de que nosaltres hem de fer una configuració de preus justos. Això no es tracta d'especular ni d'afegir, no es tracta de tindre preus per sota de lo que són els seus costos, perquè no pots obrir la persiana, tens que tindre preus justos. I jo explicaré d'una forma clara perquè els oients que li expliquem tant això del mercat marginal, de l'energia, mirin, s'imaginen vostès que anem un dia al supermercat a comprar i comprem un paquet de pipes, un paquet de pipes que val €1, comprem un quilo de pomes que valen €2 i comprem un bistec que val €20. S'imaginen que quan surto per la caixa jo tinc que pagar el preu de tot, el preu més car que he pagat, o sigui, que les pipes les tingui que pagar a €20 o les pomes a €20, que és una barbaritat. Això és el que ens passa en la configuració de preus de l'energia i estem pagant un sobrecost que no té cap sentit en el moment que hi som. Què és el que demanem? I demanem des de l'àmbit empresarial i des de l'àmbit de les petites i mitjanes empreses i el treball autònom, demanem que es configurin preus justos, perquè avui dia paguem el megawatt a més de €500 quan jo configuro el preu de les pipes
pipes, les pomes, amb el preu que és real, estaria a 200 euros. Per tant, estem menys de la meitat i estic fent que empreses no puguin obrir. Senyor Cañete, què impedeix que paguem preus més justos? Què ho impedeix? Bueno, jo penso que venim d'una realitat on hem anat configurant i hem tingut i hem posat damunt de la taula una sèrie de criteris que era el preu de l'energia, si és algo més car, o és més car, el que té que vindre és a produir aquest excés, podríem dir, de costos a lo que és la transició energètica. Però això s'ha de posar en marxa. Fixin-se que si nosaltres baixem molt el preu i no fem la transició energètica, ens estem fent allò que diuen pan per avui, fam per demà. Perquè el gran problema que tenim, i vull que també quedi molt clar, nosaltres podem gastar molts diners en fer innovació, transformació digital, podem fer intel·ligència artificial i podem estar-hi tecnològicament molt avançats, però si n'hi ha algú que un dia ens apaga l'interruptor, tot això no serveix per res. Per tant, el que significa l'autonomia energètica, la capacitat de no tindre que tindre una dependència que s'està posant ara de manifest, ens diu que nosaltres tindríem que fer que en el moment que nosaltres tenim, primer, la configuració d'un preu just, però una política de la transició energètica perquè es pugui produir aquest canvi, la tindríem que posar damunt de la taula. Per tant, estem davant d'una situació en la que crec que són oportunitats per regular en alguns casos, però sobretot deixar que el mercat configuri una realitat i tinguem una política estratègica de com fem tots aquests canvis. Perquè n'hi ha oportunitats. Mentre arriba aquesta política estratègica, mentre es fan aquests grans canvis, de moment el govern ha anat anunciant mesures que a poc m'agradaria comentar amb vostè. Per exemple, una és la de la rebaixa de 20 cèntims en cada litre de carburant fins al 30 de juny. Aquesta mesura, sumada a les que ja es van anunciar, creu que hauria de ser suficient perquè la plataforma de transportistes aturés la vaga? Miri, jo crec que és difícil poder tindre una mesura que sigui la que situï o la que posi la situació ideal del preu de cost que tindria que tindre l'energia. Jo crec que s'ha fet una negociació en diàleg i en concertació amb els representants, en aquest cas del sector. Una mesura que s'arriba amb un acord i amb una concertació penso que s'ha de respectar. I per tant, quan s'aprèn una mesura, una de les coses que estem exigint és que les mesures s'han d'implementar el més ràpid possible. Sobretot quan més petit és. O sigui, un autònom o una petita i mitjana empresa no pot esperar un mes a que li canviïn els costos energètics. Quan es va anunciar que n'hi havia una reducció de 20 cèntims i que això es farà aquest divendres, nosaltres creiem que és tard, però és d'alguna forma benvinguda. Per exemple, el preu de l'energia que s'està comentant ens estan dient que dintre d'un mes veurem quan s'aplica. Mirin, jo li poso un exemple que ens ha passat i que jo vull posar també damunt i que vull fer-ho aquí. Moltes vegades ens diuen, escolteu, imagineu-vos una petita i mitjana empresa o un autònom que està al meitat de l'oceà i s'està ofegant. Avui dia, la situació de tormenta perfecta, d'augment de preus, tot això està ofegant al petit empresari i a l'autònom. I ens estan dient, espera't, que dintre de 2, 3 mesos o 6 mesos ve un vaixell que té discoteca, restaurant i tal. I nosaltres diem, no els enviïn, ens haurem ofegat. Necessitem una Zodiac. Per tant, ara estem en el moment de necessitar Zodiacs per poder aixecar la persiana. Li poso un exemple perquè la gent entengui el tamany de la situació. Sí, el tamany de la tragèdia, digui. Tinc una empresa, a Pimec podria posar de diferents sectors, factura 5 milions d'euros. L'any passat aquesta empresa va pagar al mes de gener 30.000 euros per la seva factura de la llum. Aquest any, el mateix consum de l'any passat ha pagat 100.000 euros. Això vol dir 70.000 euros d'excés de sobrecost respecte a lo que pagava. Amb una facturació de 5 milions, al cap de l'any són quasi 900.000 euros de més. Aquesta empresa no pot aixecar la persiana, però aquesta empresa pinta i, per tant, subministra SEAT. I si aquesta empresa no pot aixecar la persiana perquè perd 900.000 euros, per tant no la pot aixecar, SEAT no rep i per tant para una cadena de producció. L'ecosistema necessita que la vella estigui, perquè si no trenquem la cadena de l'ecosistema. Per tant, jo torno al principi. Nosaltres necessitem analitzar el problema, no parlar de subvencions, sinó parlar de, en aquest cas, compensacions perquè passi alguna cosa que tots tenim que tindre com a prioritat. I és que tancar una empresa és trencar l'ecosistema, és posar gent a l'atur en el que significa de cost i és perdre el més preuat que tenim, els que paguen els impostos per fer polítiques socials i els que, a més, donen llocs de treball, que són les empreses. Veig que una de les mesures afecta l'acomiadament, precisament. Es prohibeix l'acomiadament objectiu
motivat per la crisi de la guerra d'Ucraïna i s'obliga a les empreses a recórrer a l'ERTO. És una mesura molt semblant a la que es va aplicar durant la pandèmia. I dona suport, senyor Cañete, o pot portar problemes, encara més problemes afegits a les empreses? Bueno, és allò, no es fem o no es disparem un tret al peu, és com lo dels psicos, que ara en parlarem. O sigui, prohibir acomiadar quan tu no tens una demanda i mantenir un lloc de treball d'alguna forma seria ficar-nos en l'autopista en contradirecció, perquè mantenir un lloc de treball quan tu no tens aquesta demanda i a més això t'obliga a descapitalitzar l'empresa seria fent pan per avui i fam per demà. Mantens un lloc avui però demà tanques l'empresa. Lògicament, si el que es vol mantenir temporalment, el que has de fer és que això no t'afecti a la compta d'explotació. I torno a dir, això no és que te donin una subvenció, això és que t'han de donar una compensació per la situació que produeix al moment, amb una qüestió que sí que la trobo molt important: preservar l'activitat econòmica. És un objectiu que ens hem de posar tots, tota la societat, tots els partits polítics i tots, en aquest cas, la societat civil. Per tant, hem de fer les coses i hem de fer-les bé. Els recursos són escassos i els hem de dirigir allà on garantim realment que aquesta activitat econòmica segueix. Em deia, els avals ICO, n'hem de parlar, perquè vostè, jo recordo fa poc va llançar un crit d'alerta, va dir, la meitat de les empreses no poden tornar les ajudes Covid. Després és veritat que es va allargar el termini, però no és perillós que les empreses vagin endeutant crisi rere crisi? Veig que està sempre molt ben documentada i agraeixo molt. Nosaltres, a PIMEC, volem no estar-hi en l'opinàtica, sinó que estem en la dada. I per tant el que fem són enquestes, són estudis, i efectivament la setmana passada, atenent que queden 3 setmanes per començar a tornar als ICOs, aquells avals que quan va vindre el Covid van tindre que donar, perquè jo deia, les empreses les hem parades, les hem aturades, i les empreses, el que és el circulant, el que són d'alguna forma la facturació, és la seva respiració. Si li treus la respiració les mates, i per tant va ser una mesura molt important, que va ser a l'ICO, que era donar finançament. Però això no va ser donar, va ser fer un préstec que s'ha de retornar. I ara estem davant de 3 setmanes per retornar aquest préstec. Clar, això es va fer al principi molt ben fet perquè es pensava que la pandèmia tindria una durada, però pràcticament acabem de sortir de la 6ª onada. O sigui, la pandèmia ha continuat i a més ha vingut a afegir totes aquestes situacions que ja tothom parlem, de pujada de matèries primes, energia. Per tant, les empreses que ara dintre de 3 setmanes han de tornar a aquest ICO, el 48% de les pimes de Catalunya es deien que no estaven en condicions de poder tornar a l'ICO, perquè no s'han, diguéssim, resituat, no estem en la situació que n'hi havia prepandèmica i en aquest cas, la crisi que tenim actualment. Per tant, què tenim que fer? Prorrogar i, en aquest cas, augmentar el que és l'amortització, per poder fer-li front. Donar una moratòria, perquè ara no estàs per poder, perquè tens la deuta que tenies, més la que d'alguna forma t'ha vingut. Però, clar, tenim un problema, i un problema que també hem posat damunt de la taula. La veritat és que l'altre dia la vicepresidenta, amb molt de reflexe, nosaltres vam treure l'estadística, vam veure la dificultat, 50.000 empreses a Catalunya no podrien tornar a aquest ICO, i per tant la vicepresidenta de seguida va dir que ampliaria la moratòria i donaria en aquest cas més període per al seu retorn. Gran mesura. Però clar, tenim un problema, i és el problema, si em permeten, perquè ens entenguin els que ens veuen, que és l'acudit aquell del susto o muerte. O sigui, ara estem davant d'una situació en què es diuen has d'ampliar els ICOs o estàs en aquesta situació, i te diu, escolleixes entre susto o muerte. I tothom dient susto, òbviament. Però resulta que aquests ICOs, el Banc Central Europeu i el Banc d'Espanya, a les entitats, en aquest cas financeres, li diuen que tenen uns criteris. Si jo demano que em facin una quita, perquè es van posar 3.000 milions en aquell Real Decret 521, que jo puc fer-me una quita, el banc em posa en el que jo estic, en aquest cas, amb una dificultat de poder fer qualsevol altra demanda, per entendre'ns, no? I, per tant, estic en una situació en la que tindria problemes de poder continuar. O si jo demano que m'ampliïn, en aquest cas, el període de carència, el que jo tinc també aquí és que entro en vigilància. O estic en vigilància o estic, en aquest cas, en una situació de dificultat d'alguna forma de continuar. Per tant, he escollit susto, però finalment tinc mort. I per tant me'n diuen, bueno, doncs hagués escollit mort. No, necessitem realment posar aquestes regles clares i el que necessitem és que canviïn aquests criteris temporals perquè les empreses no estiguin considerades per als bancs com insolvents. Si em consideren com insolvent, he agafat susto, però al final estic a la mort. I comentàvem això perquè dels 16.000 milions d'ajudes,
10.000 seran en forma d'avals ICO. Veurem a veure què passarà amb això. I aquest limitar 2% la pujada dels lloguers? Sí, però fixi's un moment, i ara vaig als lloguers. Sí, digui'm. 10.000 milions més en ICO. Sí. És que les empreses ja no es poden endeutar més. Dels 140.000 milions que es van poder posar, queden 32.000 que no s'estan disposant, perquè les empreses diuen és que ja no puc demanar més endeutament, no podré tornar. No pot haver-hi una empresa que demani aval de l'Estat, en aquest cas per partida doble, perquè és que quedarà endeutat doblement. Clar, i és que s'ha de tornar, torno a dir. Jo vull aclarir, les ajudes tindrien que ser compensacions i els ICOs són crèdits que hem de tornar. Per tant, hem augmentat els nostres passius. I ara em parlava... No, parlava d'això dels lloguers. No sé si aquesta mesura, vostè sap si afectarà els lloguers d'immobles, les seus de les empreses, les botigues... Afecta tots aquests immobles o no? Jo crec que sí. Jo crec que en aquest cas el que s'anuncia és una limitació. Sempre diem el mateix. Coneixem la música. Ens falta d'aquest Real Decret conèixer la lletra, no? I la lletra ens permetrà veure... La música sona en aquest moment. Són moments conjunturals que n'hem de prendre decisions, però torno a dir, penso que és una oportunitat per prendre decisions superimportants que són estratègiques. I necessitem prendre decisions estratègiques. Ara, òbviament, hem de prendre decisions conjunturals. Hem de fer que se puguin aixecar persianes, que no es perdin diners, no dic que no es guanyi. Per això també s'havia comentat anteriorment alguna important. S'està regulant que no se treballi a pèrdues en la cadena alimentària. No es pot treballar a pèrdues, perquè això és una canibalització i, a més, és una pèrdua de... Tornem al mateix, no? Pots estar venent avui, però tens que tancar demà. I el que tampoc pot haver-hi són rentes excessives. O sigui, no es poden generar rentes excessives que van en contra de la competitivitat del país, i m'explico. Quan una cosa val 1 euro o 2 euros, com deia anteriorment, cobrar-lo a 20 euros és generar renta excessiva. O sigui, és fer que una cosa que val 1 euro es paguin 19 euros més, com era la bossa de pipes. Aquesta renta excessiva el que produeix és una pèrdua de competitivitat del país i sobretot de viabilitat de les empreses. Pagar l'energia més cara, ara fa un moment es posava a la televisió a l'1,7 del preu de la benzina. Jo acabo de passar per la Ronda del Litoral i estava a 1,989, per tant 2 euros. Sí, la benzinera a la que hem anat nosaltres és una benzinera molt barata de Barcelona. A 1,7. Per això estic dient, que no és lo mismo la calle Conde del Salto que un Conde de Dos Altos. No és el mateix, a vegades quan vas depèn aquí. Per què? Perquè nosaltres estem veient que en el preu de les energies, i en aquest cas de les fòssils, no? De lo que és el petroli, veient que, i s'acaba de fer un estudi que diu, puja com un coet i baixa com una pluma. Per tant, quan tu tens una aplicació directa, quan tens reserves, en aquest cas de lo que és el petroli, i fas una aplicació directa i puges el preu d'una forma tan ràpida, i ara ja n'hi ha una demanda que s'està posant damunt de la taula de que hem estat pagant 5 cèntims per sobre de la mitja europea al preu dels nostres carburants, lògicament aquí s'està generant una renta excessiva en la que tindrien que d'alguna forma veure les conseqüències. Escolti, li vull preguntar, en aquest Reial Decret que vostè i jo hem anat desgranant punt per punt, què li falta? Què troba a faltar a vostè i que creia que hi seria, que fos possible que hi fos? Bueno, aquest és un Real Decret que apunta a los problemes que són més directes. Jo crec que més directes, més immediats, però n'hi ha aquests altres que penso que tindrien que posar. Per exemple, no pot ser que en la situació que tenim d'energia triguem 4 mesos a tindre un permís per fer una instal·lació d'autoconsum. No pot ser. Ara, el que hem de fer és tota la part administrativa, tota la part de llicències, tota la part de transició, per posar un exemple, tindria que en aquest cas vindrà d'una forma clara a millorar o a fer aquesta transició. Que, i ho posaré també amb un exemple perquè es puguin entendre, tenien que fer una transició digital. Quan va vindre la pandèmia, ens va obligar molt pocs mesos a fer una transició digital que ens hagués costat 10 anys. Tothom feia videoconferències, tothom utilitzaven els mitjans de comunicació que costava, inclús en alguns sectors. Jo penso que aquesta situació, que té moltes qüestions molt preocupants, i estem preocupats i ocupats, també ha de tindre consideracions estratègiques per poder prendre decisions. Per exemple, jo penso que estem davant d'una necessitat
política, en aquest cas geoestratègica, si se'n permet, de prendre decisions de que necessitem produir també d'una forma molt més local. I, per tant, la relocalització és un element estratègic que hem de posar. No pot ser que nosaltres depenem de portar xips. No pot ser. No pot ser que nosaltres depenem de que ens portin les mascaretes des de Xina. Per què? Perquè nosaltres tindríem que tindre, en aquest cas, les oportunitats estratègiques del subministrament. Creu que el govern s'hagués hagut d'atrevir a un impost a les elèctriques? Miri, jo crec que el govern hauria d'haver fet, i ha de fer, jo penso, de que no es generi aquesta renta excessiva. Sens dubte. Però això no és una qüestió... En forma de què? Un impost? Els beneficis de les elèctriques? Miri, jo més que el benefici, si cobrés el preu que és just a les elèctriques, torno al mateix. O sigui, estem fent, i a mi m'agradaria que també quedi molt clar, moltes vegades estem parlant de temes de 3 mesos, d'un mes, de situacions molt puntuals. No. Hem de prendre decisions conjunturals. Per què? Si nosaltres el que fem és que abaratim el preu de l'energia a 3 mesos i no canviem la qüestió de fons, que és la configuració del preu just del pool, ens haurem equivocat. Hem perdut. I si no fem que el preu de l'energia tingui una component de transició energètica per poder invertir en la transició a renovables, Catalunya necessita 1.000 megawatts cada any de col·locació en l'àmbit de lo que són les renovables. No pot ser que nosaltres passi un any o passi un altre i nosaltres estem a 200, 100 o 300 instal·lacions d'alguna forma de les energies renovables. I senyor Cañete, aquestes mesures per quantes empreses catalanes arriben tard? És a dir, quantes empreses catalanes ja han hagut de tancar? Bueno, n'hem tingut moltíssimes que ja no hi són. Nosaltres hem tingut empreses... Miri, jo li posaré també un exemple que pot semblar que ve més lluny, però perquè també veiem, quan parlava de la dada. Nosaltres a l'any 2008 tenim l'anuari de la PIME en què tenim totes les dades de les pimes. En l'any 2008, el 25% de les pimes de Catalunya tenien un endeutament per sobre del 90%. D'aquelles no n'hi ha ninguna, no existeixen ja aquestes. En el tema de lo que és l'activitat empresarial n'hi ha una mort silenciosa, si em permet la paraula, que és l'autònom que tanca, l'autònom que no pot continuar la seva activitat, que no surten als diaris, que ningú li coneix, que és anònim, i ja tenim moltíssims que d'alguna forma no han continuat. Quan van fer anteriorment les convocatòries per fer les ajudes, que jo torno a dir haurien de ser compensacions amb els autònoms, fixin-se que van tindre que fer 3 convocatòries. 3 convocatòries perquè no arribàvem amb els criteris. I van tindre que en l'any 2021 van haver-hi més de 75.000 autònoms a Catalunya, 75.000 famílies, que van tindre ingressos per sota de 5.000 euros a l'any. Per tant, estem davant d'uns col·lectius que és veritat que al ser molt individuals o les microempreses, les empreses de menys de 10 treballadors, moltes vegades familiars han tingut capacitat d'aguantar amb una situació que poden fer el que jo dic apnea, ja que parlava anteriorment de la respiració. Però és que ara estem en una situació a la que t'apugen l'energia, no t'arriba el subministrament. Miri, parlava abans també la senyora Milagros del níquel. És que tenim empreses a Pimec que estan subministrant, i no és que li diguin t'he augmentat el preu, sinó és no te subministro, no te puc donar el preu, perquè el níquel està suspès durant 3 setmanes en el mercat on es cotitza. Per tant, avui dia no saps ni el preu en el que pots donar. Per això estava dient que estem davant d'una situació que no s'havia donat anteriorment mai. Per què? Perquè no és una situació de demanda, que han sigut algunes de les crisis, o financera, venint d'una situació en la que hem fet només política monetària, i també això ho hem d'entendre, hem estat fent un endeutament dels nostres països, possiblement per la crisi del 2008, possiblement per la pandèmia, i per tant hem crescut molt en endeutament, i les nostres empreses. I què és el que hem fet? Hem donat voltes a la màquina per poder comprar de forma massiva aquesta deuta a interès zero. Perquè, clar, deutes tan grans en interessos alts són impossibles de poder-les tornar. O, en tot cas, és impossible de poder continuar invertint. Però tot això que estem explicant d'augment de matèries primes, subministrament d'energia, el que fa és que a l'IPC, el que són els preus al consum, augmentin. I, per tant, una deuta tan alta, amb un interès zero, però amb un IPC tan alt, és una situació molt complexa que hem de gestionar. Senyor Cañete, em queden 4 minuts. Avui als diaris, llegint diaris, ens ha semblat que podia haver-hi notícies que siguin un bri d'esperança, com per exemple que els Jocs Olímpics es poguessin celebrar a Catalunya, Aragó, aquesta candidatura unitària per vostès.
Això seria una bona notícia? Suposaria una empenta pel nostre país? I no només aquesta, jo crec que ho hem de celebrar perquè avui es farà oficial de que la Copa Amèrica, la Copa ve, però ve, a més... Són dues notícies que avui llegim. La Copa Amèrica, la seu seria aquí, i també que els Jocs Olímpics es podrien celebrar. I una cosa que vull també destacar i vull celebrar, no?, de que s'hagin posat d'acord les nostres diferents governs, podríem dir, no? Estatal, autonòmic i local, no? Per poder fer i per saber que quan sumem, multipliquem. I quan important és que realment tinguem projectes, i per això jo deia, és una situació complicada, molt complicada, però és una situació que hem de saber llegir, que hem de tindre tots responsabilitats, a l'àmbit polític, també a l'àmbit social i la societat civil. No només podem demanar culpes al món polític, jo penso que la societat civil també en aquest cas hem d'assumir les nostres responsabilitats i donar el nostre pas endavant. I jo penso que notícies com aquesta, que puguem fer una candidatura conjunta interregional, que a més tinguem la Copa Amèrica aquí a Catalunya i en aquest cas a Barcelona, que jo penso que no tenim molt coneixement, però és un event d'una dimensió extraordinària i una projecció extraordinària. És saber, com ens passa una mica en el futbol, no?, de dir, escolteu, jo penso que a vegades les crisis també, com diuen els xinesos, són oportunitats. Hem de llegir-les. Crec que tenim empreses extraordinàries, que tenim una societat amb moltes ganes i vitalitat, i jo el que espero és que entre tots siguem capaços d'anar posant el nostre granet per Hem parlat molt del govern espanyol, però ja per acabar, se senten acompanyats pel govern català, pel conseller d'Empresa, per Roger Torrent? Nosaltres tenim una interlocució perfecta, extraordinària, en tots els governs, per suposat també amb el conseller. L'altre dia es va convocar el president de la Generalitat, els 4 agents socials i econòmics de Catalunya, els 2 sindicats i les 2 entitats representatives del món empresarial, i quan vaig explicar quina era la situació, el conseller Torrent em va trucar durant el cap de setmana i el dilluns, amb 10 empreses de 10 sectors diferents, vam estar parlant de quins eren els problemes i estem treballant per també intentar tindre un pla de xoc. També hem de ser clars, la capacitat normativa i la capacitat econòmica que tenim és una capacitat molt limitada, però torno a dir, a vegades no és una qüestió de volum, que també, sinó és una qüestió de decisió i de focalització. I en aquest cas l'activitat econòmica ha de ser una prioritat. Molt bé, doncs Antoni Cañete, moltes gràcies. Gràcies. Jo sé que un dia vindrà en aquest programa i parlarem de números verds, no només números vermells, no només deutes, no només problemes. Em comprometo ben perquè... aviat vindrà i podrem mirar endavant amb una mica més d'alegria. A més, soc optimista. El que passa és que un optimista amb informació avui dia és una mica pessimista, però segur que vindré i podrem parlar de coses molt positives. Tant de bo sigui així. Gràcies. Gràcies. Bon dia. Moltes gràcies.